Ràdio Ciutat de Badalona. Donem la benvinguda ara al Badalona Matí a la Laura Valverde, que ve ja preparada per una nova secció de Matraca Feminista. Demà és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. I és per això que avui la Laura ha volgut explicar-nos què hi ha al darrere d'aquest 25N, 25 de novembre, conegut amb aquestes sigles, i quin va ser el seu origen. Molt bon dia, Laura. Bon dia, Núria. Hemos amanecido contentas y ya nos da igual lo que piensas. Vamos a subir el volumen y ya no nos ves hasta el martes antes de almorzar. Una niña fue a lavar, pero no pudo lavar porque tenía que bailar así. Minerva, Pàtria i Maria Teresa Mirabal eren tres germanes dominicanes molt compromeses amb la lluita feminista. No van trigar a mostrar-se contràries al discurs del llavors president de la República Dominicana, Rafael Trujillo. És per això que van decidir allistar-se a la resistència i començar amb el seu activisme. Si me matan, sacaré los brazos de la tumba y seré más fuerte. Amb aquesta frase, l'activista dominicana Minerva Mirabal responia a principis de la dècada dels 60 a tots aquells que l'advertien que el règim del president Rafael Trujillo volia matar-la. Al maig de 1960, ella i el seu marit van ser jutjats per atemptar contra la seguretat de l'Estat dominicà i condemnats a 3 anys de presó. El cos de Minerva i les seves dues germanes va aparèixer destrossat al fons d'un barranc. Les germanes Mirabal havien estat assassinades per decisió de Rafael Trujillo. Van ser obligades a pujar en un cotxe a punta de pistola i una vegada van arribar al pati de casa seva van ser penjades amb 3 mocadors de seda. Després, els seus assassins van simular que havien mort en un accident de trànsit. Això succeïa el 25 de novembre de 1960. Tot acte de violència basat en el gènere que té com a resultat possible o real un dany físic, sexual o psicològic, incloses les amenaces, la coerció o la prohibició arbitrària de la llibertat, ja sigui que succeeixi a la vida pública o a la vida privada. Així defineix l'Organització de les Nacions Unides la violència contra les dones. El 1999, l'ONU declarava el 25 de novembre com el Dia Internacional en contra de la violència cap a les dones, en record a elles, a les germanes Mirabal. La decisió va venir després que el 1981 milers de dones activistes i militants en favor dels drets de la dona sortissin al carrer a República Dominicana en honor a elles. Le pedí perdón porque le había pegado a su padre por culpa mía. Me escupió la cara. Pues de ahí ya vinieron, no aguantar, paliza. Yo tenía los pelos por aquí, por la espalda. Todo su cosa era de cogerme de los pelos, de darme contra la pared, me ponía la cara así y yo no podía respirar. Yo no podía hablar, porque yo no sabía hablar, porque yo era una analfabeta, porque yo era un bulto, porque yo no valía un duro. Así ha sido 40 años. Aquestes són les paraules d'Ana Orantes, una dona víctima de violència de gènere que va decidir explicar al programa de Tarde en Tarde de Canal Sur que el seu marit la maltractava. Durant 40 anys, Ana Orantes va intentar escapar moltes vegades de la situació que patia. Va anar a la policia, va intentar divorciar-se, però vivia en una Espanya on no existien lleis que donessin protecció a les dones, on no es parlava de violència de gènere i on, encara que sembli inversemblant, patir violència de la mà del teu marit era absolutament normal. No va ser fins al 1996 que va aconseguir el divorci. Un any després replegava les forces necessàries per posar-se davant la càmera i explicar tot el que havia viscut. 13 dies després, tan sol 13 dies després, el seu marit la va assassinar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé como se despliega la vela de un barco. L'assassinat de Naurantes va marcar un abans i un després en la societat del moment. Ho explica Patricia Melgar, secretària de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere. Hi ha l'assassinat de l'Ana Orantes, que és el que marca una fita molt important precisament per l'agenda política. És la que posa en evidència la necessitat d'una llei per lluitar contra aquesta xacra social. També va ser clau per donar-li nom al que patia, violència de gènere. L'advocada penalista Carla Vall està convençuda que aquest cas va ser imprescindible per avançar en matèria de gènere. L'imaginari que destilava el cas de Naurantes avui dia és impensable. És a dir, estem parlant d'una senyora que lamentablement tothom, absolutament tot el poble, veia les seves ferides, veia els seus blaus i feien broma fins i tot d'això i deien no sabem si arribarà a menjar-se aquestes gambes per Nadal, etc. Crec que aquest clima l'hem destruït per complet.
Per Ana Orantes, l'objectiu d'explicar el seu testimoni era ajudar altres dones que estiguessin en el mateix cas. Ella no va poder veure-ho amb els seus ulls, però el seu cas va conscienciar a tot Espanya i va impulsar la primera llei de violència de gènere de l'Estat. Lo nuestro duro, lo que duran dos peces de hielo en un whisky on the rocks. No sé por qué fui la infeliz que mordía su anzuelo mientras le creí. De pronto me vi como el busto de un rey destronado pisoteado en el suelo. Quin va ser el primer pas després de l'assassinat d'Ana Orantes? Doncs el 2004 el Congrés dels Diputats aprovava per unanimitat la Llei Integral contra la Violència de Gènere. Amb aquest pas legal es van poder endurir les sentències contra els agressors, de la mateixa manera que es van donar mesures de protecció i aïllament a les dones que patien violència de gènere. Va ser una llei pionera a tota Europa, així ho recorda Patricia Melgar. Va ser la primera llei a nivell europeu que es va aprovar i això va ser elogiat per part dels moviments de dones d'arreu d'Europa. Jo recordo estar a trobades internacionals, concretament a la Marxa Mundial de Dones, que es va celebrar a Marsella, i les dones, les associacions de dones, s'apropaven quan sabíem que veníem de l'Estat espanyol a preguntar-nos que com ho havíem aconseguit. Per tant, sí que hi havia admiració per part dels moviments de dones, admiració a nivell internacional, i potser a casa no ho valoraven tant, però amb els anys ho han après a valorar per la necessitat i l'utilitat que va tenir, que està tenint aquesta llei. Tot i això, la societat no entenia la violència de gènere tal com ho fa ara. Per moltes dones era una vergonya dir públicament que eren víctimes de maltractament. Això suposava que molts casos quedessin totalment silenciats. Rocío Mateos, presidenta de la Federació de Dones de Badalona, recorda els seus inicis. Entonces, cuando ellas veían que tú les prestabas atención, que tú te interesabas, era cuando te contaban que estaban viviendo una situación que no sabían cómo explicar muy bien lo que les pasaba, pero que no se sentían a gusto con sus parejas y que veían que las humillaban, y ya las que tenían maltrato físico decían que cómo iban a comentar ellas eso si sus propias familias les decían no, aguanta, que oye, es tu marido, ya verás cómo no te lo vuelve a hacer. Los inicios fueron muy, muy difíciles y muy duros, y sobre todo porque la mayoría de las mujeres eran dependientes económicamente de sus parejas. Encara que fer el pas i denunciar era i continua sent un dels moments més complicats per les dones que pateixen violència de gènere. Una vegada comença el procés, moltes són qüestionades per part d'algunes autoritats. A los inicios había muy poca formación en los agentes, en las personas que recibían a las mujeres, y lo que sí que nos transmitían las mujeres era que le preguntaban, ¿está usted segura? ¿Está usted segura? O sea, esa pregunta, fíjate que nosotras teníamos mujeres que a lo mejor llevaban sufriendo 5 o 10 años violencia, ¿no? Y entonces, claro, esto ahora se ve como mucho más fácil, pero en aquellos momentos era como, ahora que me he decidido me preguntan si estoy segura. I durant aquests anys hem anat fent petites passes. Aquest 2022 hem vist aprovada la llei del Només Sí és Sí, una llei històrica que vol trencar la bretxa que existia entre les víctimes de violència de gènere, en què es diferenciava aquelles dones que patien violència de les seves parelles o exparelles i aquelles que patien violència pel simple fet de ser dona. Aquest canvi legislatiu també inclou mesures de protecció i formació i especialització de professionals i d'educació en perspectiva de gènere en tots els nivells educatius, encara que a peu de carrer encara queda molt per fer. Todavía hay muchas mujeres y jóvenes que no saben a dónde tienen que acudir, ¿eh? Vienen a la Federación de Donas, la media son 3-4 mujeres a la semana, ¿eh? Cada vez más jóvenes, y entonces te preguntan, bueno, pero yo dónde me tengo que dirigir, ¿dónde están los servicios sociales? ¿Dónde están los servicios de atención a la dona? ¿Dónde tengo que ir? No, te lo preguntan, te lo siguen preguntando, ¿y qué me va a pasar si yo planteo una denuncia? ¿Y luego cómo voy a poder yo dirigir mi vida? O sea, esto y mujeres jóvenes, ¿no? O sea, todavía hay mucho desconocimiento. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie pueda hacerte daño, nadie pueda hacerte daño. Hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo. Posem dades sobre la taula. Un total de 1.171 dones han estat assassinades a mans de les seves parelles o exparelles des del 2003, any en què es van començar a comptabilitzar els feminicidis. 38 dones assassinades només en aquest 2022.
El 36% d'elles havien interposat una o més denúncies prèvies al seu agressor, en un any on han incrementat fins a un 25% les agressions sexuals respecte al 2019. Volem solucions, però per això, què és el primer que hem de canviar per acabar amb la violència de gènere? El primer que hem de canviar és que, tal com les dones hem començat a parlar entre nosaltres des de fa molts anys, revisant les experiències viscudes, els homes han de fer exactament el mateix. La sensibilització social, perquè una situació molt comuna que, en la que es troben les dones és l'aïllament i la soledat. I aquest, trencar amb aquest aïllament i soledat ho podem fer si la resta de persones de l'entorn som sensibles a la seva situació i, per tant, davant de la violència no ens apartem. El combatre aquesta violència de gènere aïlladora també farà que les dones estiguin menys soles i, per tant, que puguin tirar endavant. Les dades augmenten, però també perquè cada vegada són més les dones que no tenen por de denunciar i d'expressar públicament les violències que pateixen, encara que Carla Vall assegura que també és el moment de fer autocrítica. Llavors jo penso que tot això ha canviat moltíssim, cosa que no significa que no tinguem encara un recorregut per avançar, que hi hagi coses que s'han de revisar i que les professionals hem de també fer autocrítica i crítica de com podem fer millor les coses. Jo penso que per fi hem entès la magnitud de la violència, hem entès què és el que passa quan ocorre la violència i que, per tant, s'ha de fer una atenció multidisciplinar, cosa que no existia en els anys 90. Sembla que, de moment, anem per bon camí. Les noves generacions pugen amb força i venen per continuar amb aquesta lluita. Aquest és el testimoni que volen deixar entitats com la Federació de Dones. Hay que seguir luchando, hay que seguir visualizando y visibilizando qué es lo que está pasando. No tenemos que retroceder ni un paso atrás y en el momento que veamos algo en una compañera o veamos algo en nosotras mismas, ¿no? Me siento en situación de acoso, me siento en situación de un maltrato psicológico, me siento mal, tengo que enfrentarme a esa situación y decir, no, es que yo estoy viviendo esta situación, o tengo una amiga que la está viviendo, ¿no? Lo importante es avanzar, pero todas juntas, ¿eh? Las que hemos hecho un camino y hemos recorrido un camino, las que están empezando, porque es la única forma de ayudarnos todas juntas. No hi ha cap mena de dubte en que l'educació en matèria de gènere i la sensibilització són claus per acabar amb aquesta xacra social que és la violència de gènere. Però també sortir al carrer en dies com el 25 de novembre per tal de reivindicar la injusta situació que pateixen les dones i dir fins aquí ben alt i clar. Doncs sí, aquests i molts altres motius són més que suficients per sortir demà, 25 de novembre, al carrer a reivindicar que les dones ens mereixem gaudir de més drets. Moltes gràcies, Laura, per portar-nos una vegada més aquesta matraca feminista. Ràdio Ciutat de Badalona.